dels paranys dels qui aleluia. Perquè ens estimat, aleluia. Lluem-lo tots junts, sentim-nos germans, aleluia, aleluia. Molt bon dia i moltes gràcies a avis, àvies, gent gran de Castellolí per venir a la vostra festa, la festa que ara reprem homenatge a tots vosaltres. Malauradament hi ha gent molt estimada que avui no pot estar entre nosaltres. Un record per ells, segur que siguin on estiguin, a l'Alsacia, avui també d'una manera molt especial estar aquí. I aquelles persones grans que doncs per un tema de malaltia, perquè no estan massa bé, doncs avui no poden estar. Des d'aquí els donem tots els ànims, tota la força, perquè recuperin i que abans millor doncs, pugui tornar a estar entre tots nosaltres. Vosaltres sou un tresor, sou el nostre tresor, sou un exemple per tots, des dels més petits, però també els, com nosaltres doncs, que estem ara fent de pare, de mitjana edat, també pels més grans, teniu molta sabidoria i això s'ha de cuidar i s'ha de salvaguardar molt. M'acompanya avui la Carla Penya, veïna de Castellolí, tothom la teniu coneguda. Potser no tothom sabeu doncs, que ara és la regidora de Benestar Social i Família. És la persona que mirarà que no es falti mai de res, mai. I m'agradaria que tinguéssiu molt i molt clar que us estimem i us estimem molt. Moltes gràcies. No volem que sigui només avui el vostre dia. Heu de ser protagonistes i volem que sigueu protagonistes al llarg de tot l'any, perquè sou una part molt important del poble, val? I ho hem de tenir present. I a més feu una funció social fantàstica i molt important. Ja no només, com he dit el capellà, sou un pou de saviesa i de coneixement, sinó també amb l'ajuda que feu als vostres familiars, amb la cura dels nets, i això s'ha de tenir molt present i valorar-ho, no? Llavors, volem seguir treballant i ara com a regidora, però també amb tot l'equip, volem seguir treballant per vosaltres. No? Llavors, com ho volem fer? M'agafo dels valors que la campanya tracta bé, que suposo que veu rebre a casa, una postal, i m'encomano d'aquests valors. No? I és que nosaltres seguirem treballant per estar atents a les vostres necessitats, per seguir mostrant-vos afecte i respecte, per seguir promovent la vostra autonomia, i per valorar les vostres capacitats, tot allò que sou capaços de fer, tot allò que sabeu. No? I sobretot us volem seguir escoltant, escoltant el que necessiteu i escoltant tot allò que sabeu. Seguidament volíem fer un homenatge a la persona, a l'home més gran del poble i també a la dona més gran del poble. Tinc entès que per motius de salut ni un ni l'altre han pogut estar aquí amb nosaltres. Llavors, espero que es recuperin aviat i que la propera festa es puguin estar aquí. No? Un és el Miquel de Cal Armenter i l'altre la Conxita de Cal Petxó.
En els dos casos els hi farem arribar el detall que volíem, amb un i l'altre, anirem a casa seva presencialment i els hi farem entregar perquè creiem que s'ho mereixen i es mereixen aquest homenatge com a persones més grans del poble, no? I ara ja sí, que us deixo amb l'espectacle del grup Llum i Color, de l'Associació de la Gent Gran d'Igualada, que ens presentarà l'obra de Playback. Valorar, o penso que és importantíssim destacar, que és una obra, un grup format per persones, tots els actors i actrius tenen entre 70 i 85 anys. Què demostra això? Que l'edat no és una barrera, al contrari, que si tenim ganes de fer-ho, ho podem fer. Doncs bona festa major i que comenci l'espectacle. Acapulco. Bien, Filo.